Bé, jo intentaré situar tres o quatre o cinc reflexions al voltant del que crec que hauria de ser, que creiem que hauria de ser, doncs, la visió i la concepció de la seguretat ciutadana d'una manera específica i, sobretot, adreçada i referenciada, doncs, a la ciutat de Barcelona. Val a dir que sempre he pensat, i ara que estic al front, doncs, de les polítiques de seguretat i de la policia d'una manera específica, sempre havia pensat que el maig del 68 havia tingut, doncs, grans, diguem-ho així, provocacions i grans exercicis, introduccions, doncs, de llibertat i d'alguna manera de modernització del que són els nostres valors i del que és la nostra societat, però alguna llavor va quedar mal germinada. La llavor de la transgressió destructiva i de la desestructuració de valors, precisament, que bé, doncs, a partir d'uns determinats moments i sobretot alimentada, perdó, pel que ha estat la internacional oficialitzada socialista i alguns mitjans de comunicació, ha comportat permanentment, doncs, la valoració, fins i tot amb mitjans de comunicació i de formació, doncs, de la transgressió. Però no la transgressió creativa i productiva i entusiasmadora, sinó de la transgressió destructiva, disruptiva del que són els vincles i del que són els referents i els símbols de qualsevol societat, no? Jo crec que en aquest sentit la imatge de la ciutat de Barcelona i en part els valors del país se n'han ressentit. I crec que, i em sembla compartir-ho amb Xavier Trias, que ha arribat el moment que la imatge de la permissivitat que es va, en diferents àmbits de la nostra vida col·lectiva, doncs, es va introduir excessivament, doncs, arreu, comenci d'alguna manera a ser combatuda sense masses complexes i sense masses timideses. Crec que ha arribat l'hora que Barcelona exporti una imatge de seguretat, no només de creativitat i d'innovació, sinó també de confiança i d'alguna manera, doncs, de tranquil·litat i de convivència, no? Que la gent pugui confiar que aquí hi ha una societat acollidora, que rebutja la violència, que rebutja la transgressió, repeteixo, desestructuradora, i que al mateix temps, doncs, té la ciutat i la nostra societat uns cossos policials que lluiten per evitar el delicte i que quan es produeixen, doncs, malden per detenir els responsables i portar-los davant de la justícia, no? Necessitem un sistema de seguretat en general, doncs, més eficaç i més eficient tots plegats, i això afecta no només a les nostres policies, sinó també a tot allò que afecta, doncs, al sistema de justícia, al treball amb les institucions penitenciàries, però també a les tasques preventives arreu del que són les polítiques públiques, no? Crec que l'èxit de les futures polítiques de seguretat que vulguem aplicar s'hauran de basar en tres o quatre grans conceptes, no? En primer lloc, diagnosticar correctament els problemes relacionats amb la seguretat. I en alguns moments aquesta diagnosi ha estat, segons el meu entendre, distorsionada i esbiaixada. En segon lloc, hem de deixar pas de la política declarativa, fins i tot un punt demagògica, per passar a accions, programes i projectes amb metodologies contrastades i que resultin eficaços i que, per tant, es sotmetin també a una certa transparència i a un cert anàlisi crític de prova d'encert i d'error i que ens permeti anar-les aplicant. Hem de ser més valents i menys, d'alguna manera, defensius o desconfiats amb la necessària i millor interacció entre els diferents agents que participin en el concepte de seguretat ciutadana. Agents que vol dir cossos, però que també vol dir altres responsables o institucions que també tinguin responsabilitats i competències en la seguretat. Hem també d'abordar els problemes de la seguretat amb una dimensió més àmplia de polítiques i d'intervencions de les institucions i els ens locals que ens porti a tenir més capacitat també preventiva al voltant, doncs, de la convivència, i conflueixen altres polítiques en l'àmbit social, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit cultural, que també evidentment tenen una clara interacció i relació amb l'estadi, amb la percepció de seguretat i de tranquil·litat de la nostra societat. A partir d'aquí, doncs, ser molt proactius, elaborant manuals de recomanacions que ajudin els diferents planificadors, dissenyadors i també fins i tot els arquitectes de la ciutat a que el concepte de seguretat i de garantia de l'exercici dels drets i de les llibertats dels ciutadans ha d'estar a la gènesi també de la concepció global de la ciutat que volem de cara al futur. I hem de donar major cobertura legal, normativa i fins i tot de cobertura política als nostres policies, a la gent que en definitiva juga la seva integritat per defensar la integritat del patrimoni, de les persones, de la nostra ciutat, de la nostra societat. El que és cert és que, i no m'extendré massa,
viscut un parell d'anys doncs, on les estadístiques ens han portat l'any 2008 i l'any 2009 a tenir una perspectiva de l'evolució de la delinqüència i de la seguretat doncs, negativa. Aquesta tendència que es va produir en un punt màxim doncs, l'any 2009, l'any 2010 s'ha contingut i des d'una perspectiva interanual, el primer trimestre de l'any 2011 doncs, tampoc ha sigut negatiu en aquest sentit, doncs, ha continuat aquesta davallada, aquesta contenció dels fets delictius a la ciutat de Barcelona i en general a tot el país. Però el que és cert és que la percepció subjectiva de la seguretat continua sent avui un problema. I per tant, que més enllà de l'estadística freda, la percepció de seguretat continua sent baixa. I més baixa a la ciutat de Barcelona que a la resta del país. I es dona, a més, la paradoxa que el sentiment d'inseguretat és més baix precisament a les persones que no han estat victimitzades. I per tant, que no han patit d'alguna manera doncs, cap fenomen d'agressió, d'intimidació o de delicte o de falta. No? Crec sincerament que haurem de tenir molt en compte en aquest sentit que el sentiment d'inseguretat doncs, avui en dia ve associat a diferents problemàtiques o a diferents percepcions o, en definitiva, situacions objectivables. No? N'hi ha una que va associada al propi fenomen metropolità, tot i que, perdó, en aquests moments també en el món rural tenim problemes per abordar doncs, l'increment de determinat tipus de delictes i també d'inseguretat creixent en el nostre món més difús. Però el que és cert és que la densitat demogràfica, l'activitat econòmica concentrada, és un fenomen que cal tenir en compte a l'hora de parlar de seguretat. També tenim a Barcelona una inseguretat associada al fenomen turístic. I és que aquest és un fet doncs, que atrau el dolent, que atrau el que intenta delinquir. I això crec que, com a ciutat amb una clara vocació i projecció internacional, doncs, i que volem continuar sent una de les grans capitals del món des d'un punt de vista turístic, aquí hem de tenir present que tenim un fenomen o un factor de vulnerabilitat. I finalment hi ha un altre factor, un més, mitjans de comunicació, un més, que és el que va lligat al fenomen immigratori. I que evidentment doncs, això és congruent quan diferents grups de població procedents doncs, d'altres països o d'un mateix país, doncs, intenten implantar-se en organitzacions criminals, en xarxes, i en definitiva doncs, que fan establir doncs, diferents tipus d'organitzacions especialitzades en extorsions, en bandes urbanes o en altres fenòmens delictius. Riscos i amenaces. Barcelona en els últims anys ha patit una concentració sistemàtica de petits delictes de molta intensitat, però del que criminològicament els especialistes n'anomenen de baixa qualitat. Però en definitiva han tingut un efecte dolent, negatiu, han malmès la tranquil·litat i la seguretat de la ciutadania. Les faltes de furt a Barcelona, que representen el 40% de totes les infraccions delictives, incloses les de trànsit, com he dit abans, doncs, els anys 2008 i 2009 van tenir increments que s'apropaven als dos dígits, del 9 i del 10%. Bona part d'aquests fets delictius, una bona part, són produïts per persones estrangeres. I aquí és una estadística irrefutable doncs, també la composició de la nostra població penitenciària. En aquest sentit, aquest ha de ser també un element a considerar i a tenir en compte a l'hora d'aplicar amb major exigència tot el que són les polítiques també d'estrangeria. I en aquest sentit s'està treballant més decididament en els darrers temps, en coordinació amb el sistema judicial, amb la fiscalia, i evidentment amb els altres actors i agents d'aquest sistema de seguretat per poder també atendre i respondre millor doncs, a les determinades exigències que ens obliga doncs, aquest factor. El que és cert, però, és que les conductes incíviques, tant de propis com d'estranys, s'han incrementat i que han anat adquirint centralitat estable a diferents zones de la nostra ciutat. I els ciutadans de Barcelona són del país els que segurament més estan en aquests moments erosionats per un creixent i constant incivisme. I alguns dels delictes personals que en aquests moments tenim i robatoris de domicili, que són els que més creen inseguretat, han tingut episodis de creixement notable en alguns barris i tot això ha anat generant una clara percepció de sentiment d'inseguretat. També els turistes són víctimes especialment doncs, proclius als delinqüents i el gran repte que tenim, i que estic convençut que comparteixo doncs, amb, en aquest cas, el candidat a l'alcaldia de Barcelona, Xavier Trias, és que hem de combatre
i hem de dir clarament que no podem acceptar que s'acabi instal·lant un cert status quo a la ciutat de determinades pràctiques delictives, determinades actituds incíviques i, en definitiva, d'una certa sensació d'impunitat, d'apropiació d'algunes àrees centrals dels nostres barris i districtes per part dels incívics. És evident que el risc del desbordament, avui és evident que cal aturar-lo i que hem de redreçar la situació. Com podem lluitar contra això? Que és el que intueixo que se'ns demana. Amb més i millor, i la tenim molt bona, eficàcia professional. Amb més proximitat, però no només proximitat amable, a la gent i als interlocutors socials. Amb major, i ho dic amb totes les majúscules, coordinació entre els diferents cossos policials. Els d'aquí, els que han de configurar la policia de Catalunya, i si em permeten, la policia de Barcelona, que és la policia de la Generalitat, els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana de Barcelona o les policies locals allà hi són, però també amb els que avui encara tenen responsabilitats que hem de fer esforços per coordinar i per compartir, per complementar millor, que són els cossos i forces de seguretat de l'Estat en les seves respectives encara responsabilitats. Amb més col·laboració ciutadana, tant en la prevenció com en l'investigació. Amb més cooperació institucional entre els ajuntaments i entre els ajuntaments i la Generalitat. I per tant, algunes rigideses avui d'una certa limitació a mancomunar determinats serveis ens l'haurem de plantejar a curt i a mig termini. I amb major capacitat de rendiment de comptes. La resposta institucional, vull insistir en aquest concepte, no només lluitarem contra l'estadística delictiva, freda i objectiva, sinó que també hem de combatre la intranquil·litat ciutadana i garantir que creixi el sentiment de seguretat perquè la gent percebi que hem posat fre clarament aquesta sensació d'impunitat. Per tant, hem de combatre la inseguretat, la impunitat, la impotència i l'incivisme. Són conceptes inacceptables en una societat, en una ciutat de qualitat com la que volem. No és acceptable avui que els delinqüents es passegin de manera impune en alguns moments per les nostres xarxes de transport públic. I hem de fer més esforços. Que la Rambla, la Sagrada Família, la Barceloneta o altres llocs centrals de la ciutat doncs hi hagi una certa cerca impune de possibles víctimes potencials pel que fa a xarxes conegudes i reincidents de delinqüents. Barcelona necessita una operació enèrgica de canvi en aquest sentit i hem de reforçar el benestar social i el progrés econòmic garantint major seguretat als nostres ciutadans i als nostres agents socials i econòmics. Ens cal, per tant, fer el possible per avançar-nos a aquestes amenaces, tenir una visió més crítica i més exigent i més anticipada a aquestes situacions i, d'alguna manera, hem d'evitar, corregir i disminuir el risc de delinqüència i d'incivisme. Per això farà falta, repeteixo, tenir una clara visió de ciutat, de la seva seguretat i haurem de reordenar les estratègies de desplegament dels efectius policials i d'intervenció en la línia, com he dit abans, de no admetre la impunitat delictiva i incívica i de no tolerar les conductes que l'afavoreixen. En aquest sentit, val la pena que diguem que avui la ciutat ja no només té centralitats i noves centralitats econòmiques, turístiques i residencials, sinó que també tenim centralitats del conflicte i que són les centralitats que avui provoquen major dinamisme precisament en la pertorbació social. Hem d'incidir-hi, les hem de conèixer i les hem d'abordar. És per això que no sé si serà bona solució o bona idea, però posem-hi el nom que vulguem, no? Fa falta un pla pilot, un pla que en definitiva identifiqui les zones prioritàries d'actuació i que els interessos econòmics i identitaris de la ciutat i també les xarxes socials existent d'alguna manera s'impliquin en aquesta ciutat i en aquesta perspectiva i per tant combatem clarament els que fan l'agost precisament amb botiguers, amb comerciants, amb turistes, amb ciutadans, amb la gent que viu o que s'està per la nostra ciutat. Amb aquest pla hauríem d'intentar reorientar les pràctiques i les polítiques policials, de Mossos i de Guàrdia Urbana, i adreçar-les cap a l'actuació dirigida al control del conflicte i al control d'aquells que el provoquen. I al mateix temps recuperar, com he dit abans, aquestes zones que avui hi ha ciutadans que donen per perdudes i que no n'hem de deixar cap per perduda. Des de les més calentes, Ciutat Vella, fins a altres eixos comercials que avui encara tenen la percepció per part d'una bona part de la gent que són llocs no prou segurs. Per tant, volem recuperar per la ciutat la bona percepció de seguretat ciutadana i millorar la seva imatge de cara a la qualitat de vida a oferir als propis i als que ens visiten. Deia abans que la proximitat no ha de ser només un bon discurs,
l'hem de practicar oberta, transparent, arriscadament i basant-nos més en la confiança que no pas en la desconfiança. Si ens volem anticipar els conflictes, els problemes que amenacen la ciutat, ens cal una connexió important amb el pols autèntic de la ciutat. Entitats, associacions, gremis, per tant, tot el teixit associatiu, econòmic, les entitats veïnals han de ser també interlocutors i agents actius d'aquest propòsit i d'aquesta política. I no és una proximitat que es centri exclusivament en atendre amablement el que té un problema, un conflicte o el que ha estat d'alguna manera sotmès a un delicte, sinó que manté ben tensionada la ciutat per conèixer, diagnosticar, prevenir i avançar-nos a les amenaces. El pols econòmic de Barcelona ha de ser objecte d'una atenció especial. El que succeeix a l'entorn de la Sagrada Família, per exemple, o el MENAC, afecta a veïns, a botiguers, a turistes, afecta la ciutat. I crec que el que hem impulsat en els darrers dies, amb un pla pilot en dos districtes, amb el gremi d'hotelers, d'avançar-nos, de facilitar, de millorar doncs, l'atenció a la víctima i la prevenció i per tant fins i tot la recollida de les denúncies doncs, en els mateixos establiments hotelers va en la línia precisament d'establir aquesta major col·laboració i compenetració. Haurem de vèncer resistències del sistema? Les haurem de vèncer. Soc conscient de les necessàries garanties que el sistema judicial exigeix doncs, per poder impulsar els diferents processos policials? En som conscients. Però l'única manera d'avançar amb una major complicitat de tots plegats i no només amb una actuació policial passa perquè siguem capaços de vèncer aquestes inèrcies. En definitiva, els ciutadans, els comerciants, els botiguers, els agents econòmics i socials, els turistes, els hem de facilitar la vida i no fer-los-hi més complicada quan han estat víctimes d'un delicte. Sé que és complexa, però fer-ho és absolutament imprescindible. Un apunt abans d'anar acabant, si em permet el moderador, encara no he consumit el meu espai. Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana. La ciutat avui disposa de dos grans cossos policials, la Policia de la Generalitat, els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana. El que hem de fer és que aquests dos cossos policials tinguin cada dia una millor relació i coordinació per poder lluitar contra tots aquests fenòmens abans mencionats. Si em permeten el símil nuclear, jo no em plantejo la fissió. No crec que sigui un bon model. Avui Europa està desregulada. Allà on van anar a construir doncs, països semblants al nostre, doncs, la segmentació amb unes quantes grans regions policials isolades i desestructurades avui estan de tornada. Intueixo que la fusió a curt termini és inviable. Perdonin, grans regions, tots separats, que cadascú s'ocupi d'un lloc i que cadascú no ho faci tot i després veurem si hi ha alguna policia nacional que acabi fent alguna cosa. No? O convertim-nos tots en un únic i sol gran cos. No? Crec que les resistències que tindríem, tant institucionals, que les entenc, corporatives, professionals, fins i tot d'eficàcia, fins i tot de responsabilitat política institucional, avui per avui doncs farien molt costós el procés. Aposto per un major i millor encaix podríem dir-ne piramidal, no? I on la figura de l'alcalde, sigui qui sigui, evidentment ningú pot dubtar de quines són les meves preferències, però avui no m'han cridat per fer-les públiques, al cap i la fi formo part del mateix partit que el senyor Xavier Trias des de fa, en aquest cas jo, més de 35 anys, i ell doncs uns poc menys, però sigui qui sigui, crec que l'alcalde de la ciutat de Barcelona ha de tenir major protagonisme i major lideratge en les polítiques de seguretat. I si en la línia de la millora de la lleialtat institucional i de la recerca d'aquest nou model, no només la presidència de la Junta de Seguretat Local, sinó la presidència del Consell de Seguretat de la ciutat ens hem de plantejar, vagi per endavant que en el nou escenari que haurem de viure després de les properes eleccions municipals és un dels aspectes que crec que podem avançar d'una manera decidida. I és que avui ja fa 5 anys que els Mossos es van desplegar a la ciutat de Barcelona. Fa més de 17 anys que tenim una llei dels Mossos d'Esquadra, que per la pròpia evolució de les coses, tecnològica, desplegament territorial, de l'evolució de la pròpia societat, de les noves tecnologies, de la nova societat a la que ens trobem, ha quedat necessàriament superada. Que fa més de 20 anys que tenim una llei de policies locals a Catalunya que també cal actualitzar-la. És el moment, i així ho vaig dir al Parlament, de fer una revisió crítica i de proposar-nos dins del sistema de seguretat pública ja definit a la llei 4 de l'any 2003 avançar amb la configuració de la policia de Catalunya, on segurament haurem de mantenir els dos grans cossos, la Generalitat, Mossos d'Esquadra i les guàrdies locals, guàrdies urbanes, policies locals, policies municipals, sota la seva excepció
o especificació que sigui, però que ens ha de permetre, repeteixo, avançar cap a la coordinació, complementarietat, cooperació i, en definitiva, cap a una major eficàcia. Més que una declaració de principis, això ha de ser una exigència. Ens agradi o no ens agradi, estem en un altre escenari que no havíem viscut mai en els darrers 10, 15 o 20 anys, des d'un punt de vista fins i tot pressupostari, econòmic, social, tecnològic, i és obligat que avancem cap a aquesta nova forma de relacionar-nos. La recurrent qüestió del nombre d'efectius, que vull pressuposar que en Xavier Trias me'n parlarà. És evident que quan més n'hi ha, millor, tant de Mossos com de Guàrdia Urbana. Però tots sabem que les possibilitats de creixement avui no són infinites. I jo els hi puc avançar, malgrat no n'he parlat massa, de les dificultats que tindrem en els propers anys. Tot i que ens hem compromès com a govern a mantenir les previsions de, a partir d'aquest any i amb les quatre convocatòries successives, mantenir un increment de 2.000 nous efectius per la Policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, fins l'any 2015, dels quals estic convençut que continuarem mantenint aquesta aproximació i proporció d'entre una cinquena i una quarta part, entre el 20 i el 25% d'efectius destinats a la ciutat de Barcelona. Ara bé, hem de, repeteixo, avançar més amb la necessària implicació, coordinació i cooperació de dos cossos, perquè es dona la paradoxa que en el mateix territori operen dos serveis policials, que sí que singularment desenvolupen i desenvolupem competències pròpies, però no és gens menys cert que el gruix de l'activitat ordinària bàsica de qualsevol policia, la patrulla, la persecució del delicte, l'actuació preventiva, es produeix en el mateix territori, sovint en el mateix indret i en el mateix espai també de temps. Per tant, el gran repte és afinar quelcom que té molta complexitat. Dues policies desplegades al mateix territori amb capacitat d'atendre, d'actuar i de respondre a qualsevol circumstància que ho requereixi la seguretat i la tranquil·litat dels ciutadans. Per tant, és el moment de revisar el marc competencial, d'establir quines funcions pertoquen a un cos i a l'altre, de millorar els mecanismes d'interrelació. Hem avançat, però encara no suficientment, i per tant, obviant el que segurament seria el desideràtum utòpic avui més fàcil, de dir un territori, una policia, crec sincerament que som tots conscients que si l'intendent de la Guàrdia Urbana de la districte de Ciutat Vella o l'intendent dels Mossos d'Esquadra del mateix districte comptessin amb els mateixos efectius que avui té la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra tots sumats, segurament el nivell d'eficàcia seria molt més elevat. Doncs hem d'avançar cap a un sistema en el que el resultat sigui aquest, més enllà de que mantinguem la coordinació i la complementarietat dels dos cossos. I és en aquesta perspectiva, repeteixo, que també haurem de revisar el sistema d'autoritat. El paper de l'alcalde en la seguretat de la ciutat és innegable. I més enllà que presideixi la Junta de la Seguretat, caldria que ens plantegéssim, si avancem en aquesta línia, i torno a dir, i no faig cap acte partidista, sigui quin sigui l'alcalde de la ciutat després de les properes eleccions, el que sí que estic convençut és que l'alcalde que surti, sigui qui sigui, la prioritat en les polítiques de la seguretat la tindrà des del primer dia. I no només en els darrers tres mesos, just abans que arribin unes eleccions. Finalment, deixin-me que acabi ara sí, perquè el moderador m'ha fet un petit gest amb les seves celles. Crec que coincidim tots plegats amb els grans propòsits que tenim entre mans i el gran repte que tenim. Amb una societat més complexa, més diversa, més plural, més sotmesa a tensions que potser en els darrers 10-15 anys no ens haguéssim imaginat, més oberta que mai, més global, més tecnològicament avançada, amb més risc, amb més equilibris necessaris de redefinir, de refundar fins i tot el sistema cultural de valors que volem impulsar com a societat acollidora, però al mateix temps com a societat cohesionada i que és la capital d'un país amb una personalitat pròpia i nacionalment i culturalment definida. En aquest escenari crec que haurem d'insistir en aquesta reorientació que he escoltat més d'una vegada a Xavier Trias i que comparteixo perquè alguns de vostès també m'han escoltat en els primers mesos de responsabilitat al front de la Policia de Catalunya. Hem de dir no a la multireincidència, a la impunitat, a la impotència dels ciutadans davant dels fets delictius. Hem de treballar més en l'anticipació i en l'actuació preventiva, identificant abans el risc i les amenaces. I no només hem d'orientar les polítiques de seguretat cap al delinqüent, que també, sinó també cap al ciutadà. El ciutadà actualment pot tenir fins i tot por, ja que creu que en els seus entorns el seu risc de patir un delicte pot ser important. Per tant, les accions que prenem no només han d'anar adreçades a perseguir el delinqüent, a prevenir l'acte delictiu,
sinó sobretot a l'anticipació, que en part també és escoltar, atendre les inquietuds i generar aquest sentiment de major confiança i de major seguretat en els nostres sistemes. I sobretot el gran debat que tenim entre mans és la recuperació de l'espai públic, i aquí cal també un esforç important de la societat, del teixit associatiu, però dels ciutadans. En alguns moments hem deixat buit l'espai públic i ens l'han ocupat. I aquest és també un gran repte que hem de tenir present. Si volem retornar la convivència, l'exercici dels drets i dels deures a l'espai públic ha de ser un propòsit de tots, no només d'una actuació més o menys repressiva de la policia. Per tant, i acceptant doncs, la provocació o els reptes que Xavier Trias ens pugui plantejar, crec que no només volem més policies, però sobretot el que cal és més i millor coordinació entre els Mossos i la Guàrdia Urbana, més lleialtat institucional, més organització cooperativa i més lideratge compartit. Crec que aquests són els reptes de la propera legislatura per Barcelona i que en qualsevol dels casos des del Govern de Catalunya assumim plenament. Moltes gràcies per la vostra atenció.